Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat podran valorar per a Martorell Televisió el ple municipal de cada mes. Retracomptes, mocions, pregs, preguntes, sensacions, accions i reaccions. Així és com les formacions polítiques veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Oberta a tothom. Doncs en el ple anterior, en el vídeo del ple anterior, em queixava que el ple no tenia contingut. Aquest ple sí que ha tingut bastant contingut, però ens sobta que aquest equip de govern no vulgui parlar de política. Al final, ells presenten, avui s'aprovava el compte general, és un informe tècnic, això és veritat, és una foto fixa de com estan repartits els recursos i en cap moment cap de nosaltres, els regidors i regidores de la corporació, posem en dubte que tècnicament sigui correcte, però és que aquí no venim a valorar tècnicament l'informe del compte general perquè ningú millor que el cos tècnic d'aquest Ajuntament, que ho fa impecable, pot fer la feina tècnica. Aquí venim a parlar, evidentment, de política, com per exemple jutjar per què es retallen en ajuts o es retallen en serveis públics per posar-ho en el totxo, per posar-ho en privatitzacions, que sabem com estan els treballadors de les empreses externes d'aquest Ajuntament, que cada cop tenen pitjors condicions i a més se'ls està vulnerant de forma reiterada la legislació, el conveni, condicions, etc. Per no perdre gaire temps aquí. Per tant, ens hem de nou situat en el debat d'aquest ple, que venim aquí a jutjar quines actuacions s'han fet, a fiscalitzar i revisar que tot sigui tècnicament correcte, que no ho posem en dubte, però sempre cal contrastar la informació, que per això estem aquí, que no és una feina agradable mirar-se tones de papers, però que al final és la nostra responsabilitat i per la raó per la qual ens han votat sense més. I ja està, com a última informació sí que m'agrada donar així ràpid, ha preguntat un company regidor com està el tema de l'ascensor del local de l'Associació de Veïns. Fa mesos que estem insistint en això, encara no està fet i encara no hi ha una data per posar-ho en marxa. Ens havien respost fa un any aproximadament que aquest últim trimestre de l'any estaria i encara no està.